Ens ha arribat un document, un esborrany, amb el qual hi ha aquí un canvi substancial. I és un canvi substancial dels estatuts que ens treuen tota la càrrega de treball, ens treuen tota la possibilitat de que Parcs i Jardins continuï tenint el manteniment integral de la ciutat de Barcelona, del verd de la ciutat de Barcelona. En aquest cas nosaltres ens hem mobilitzat perquè hi ha un informe anterior, en el moment que va entrar el Trias a formar part del govern de la ciutat de Barcelona, ens va arribar també un altre document, un informe, que es diu Informe Consa, amb el qual tenia tres principis. El primer de tot era la privatització de Parcs i Jardins d'una fórmula que fos paulatinament. La segona és que no s'enterés l'oposició política de què es feia aquest canvi i que l'arribés tard per no poder pronunciar-se. I la tercera era que no arribés cap informació als mitjans de comunicació per poder fer l'externalització del servei públic. Nosaltres el que estem fent és tot el contrari, és mobilitzar la plantilla per dir-li que està en perill el seu lloc de treball, està en perill la qualitat del servei que estem donant a la ciutat de Barcelona i està en perill els diners públics que s'aniran a les butxaques d'algun altre. Fins ara han tingut l'externalització per parts que s'han anat donant a grups de cooperatives de personal sensible i és veritat, hi ha personal sensible, nosaltres no hem tingut mai cap problema en que el personal sensible estigui treballant a part de la ciutat de Barcelona. Nosaltres, com plantilla fixa que entra per oferta pública, tenim aproximadament un 10% de la plantilla que és personal sensible, amb una qualitat i en un conveni raonable i en unes condicions molt acceptables. El que passa amb les cooperatives és que estan treballant, tenen personal sensible, nosaltres no estem en contra, però sí és veritat que les seves condicions no són igual. Estan treballant per uns 500 o 600 euros durant dissabtes i diumenges i dies festius inclusius. Per tant, creiem que la seva qualitat, les seves condicions i la seva qualitat pues, no són les adequades. Hem perdut ara també dos parts importants que portaven nosaltres durant molts anys. Un és el Zoo de Barcelona, que sempre l'ha mantingut Parcs i Jardins, i el Consorci de la Zona Franca. Aquests han passat a mans de la privada. I ara tenim també una part de la feina que tenim, com és la poda vial de la ciutat de Barcelona i el rec nocturn, que s'han detectat greus deficiències perquè ningú controla aquestes contractes.